El segon premi de la Loteria del Nen del 2022 s'ha repartit per moltes localitats i també ha caigut a Terrassa. Una part d'aquest segon premi l'ha venut la Vanessa Martinet de l'establiment Llaminadures Can Aurell al carrer Antoninus Pius número 130. El premiat 44.469 reparteix 750.000 euros per sèrie, és a dir, cadascun dels dècims comprats ha obtingut un premi de 75.000 euros. Per la Vanessa és un moment molt emocionant i assegura que no sap quants dècims han venut. Bueno, molt contenta. Ja quan he vist per l'internet que havíem donat un premi, no m'ho creia. Dic, com pot ser, molt contenta perquè del Niño no havíem donat mai cap premi i realment contenta, que són uns dècims que costen molt de vendre i la gent és una mica reàcia, però bueno, es venen i toquen igualment que els altres. Has estat ajudant-me, sí, oi, Caral? Sí, he estat ajudant una mica i llavors pues, no ho sé, no me'n recordo quin número he donat a alguna persona, però no me'n recordo. La botiga de llaminadures, que també ven loteria a través de la màquina, no havia repartit mai un número premiat de la Loteria del Nen. S'hi havia donat fa 2 anys un quart premi de la grossa i fa 3 un cinquè. El número 44.469 ha tocat també altres localitats catalanes, com ara Sabadell, Sant Cugat, Manresa o Sant Quirze, mentre que el primer premi del sorteig del Nen ha caigut íntegrament a Logronyo, La Rioja, amb el número 41.665. La ciutat de Barcelona s'ha endut una part del tercer premi, el número 19.467.